Aquest matí encara hi havia alguns cubells de recollida d'orgànica als carrers d'Aigua Freda, tots buits, malgrat la vaga indefinida, al servei d'escombraries que va començar dissabte. Els serveis mínims que ha imposat la Generalitat i que el sindicat UGT considera abusius garanteixen majoritàriament la recollida d'escombraries. S'ha reduït a un cop a la setmana la recollida de reciclables, cartró i plàstic i deixen sense recollida del rebuig, però l'orgànica es manté. Després de tres dies de vaga, l'Ajuntament d'Aigua Freda considera que la situació està força controlada, malgrat que algunes recollides previstes s'han fet a mitges, com és el cas de la de divendres. No es va recollir tot el poble, però atès que el torn de dia del dissabte va treballar amb normalitat, és a dir, no hi va haver xòfers que s'afegissin a la convocatòria de vagues, va poder fer el repàs el dissabte i el poble va quedar net. Segons UGT, el 100% del personal del torn de nit està seguint la vaga que afecta a la quinzena de pobles, la majoria de la comarca d'Osona, que dona servei a la Mancomunitat La Plana. Denuncien, però, que alguns ajuntaments haurien fet servir les brigades municipals per complementar el servei, el que consideren vulnera el dret de vaga. Avui serà el primer dia que Aigua Freda no tindrà serveis mínims i no hi haurà la recollida prevista. El poble tot plegat s'ha rebut de maneres molt diferents. De fet, no m'afecta massa, perquè tampoc no tinc massa família, sé que amb la meva parella, vull dir, tampoc tinc massa cosa per treure. Però bueno, si dura molts dies, potser sí que m'afectarà. Clar, el local és molt petit, jo no tinc espai per ficar tota la reciclació que es genera, perquè clar, hi ha moltes llaunes, hi ha moltes caixes grans de pa, de tot això, i és massa voluminós. I el tema del rebuig doncs, també genera una mica d'això, perquè hi ha caixes de fusta, hi ha les colilles del tabac i tot això, i això fa molta olor també. No ho sabia pas. M'heu informat vosaltres. L'orgànica no l'havien recollit, el que he vist, i bueno, l'he recollit i me'n vaig a la deixalleria a deixar-ho. I ja està. Per a qui ho necessiti, pot utilitzar la deixalleria, que avui encara no havia registrat una activitat major que la d'altres dies. Aquest divendres es reuniran representants de la Mancomunitat i UGT, però la relació entre les dues parts és ara mateix més aviat tensa i es fa difícil dir quan acabarà la vaga, que per ara és indefinida.